A tots, aquí has trucat en un nou vídeo setmanal. Aquesta vegada és sobre el concurs que de la una futura sèrie que farem, on els protagonistes sou vosaltres. Bueno, ja sabeu tot allò, els que hagueu llegit la informació que vaig col·locar al fòrum, i si no, ja esteu parant el vídeo i anar-ho a veure, col·locareu un link a baix, o sigui que tranquils. Bueno, pues ara tindreu que oblidar tot el que vau veure en els altres vídeos, perquè ara tot ha canviat. Per començar, la sala. Ja no serà que tingueu que anar caminant fins a la vostra sala, sinó que cal un teleport a cada prova. De moment col·locaré aquí prova 1 i el propietari tal, en el meu cas Astrocat o Generator o qualsevol altre. Després, estaran bloquejats, o sigui, estaran, bueno, que tenen climb, tenen zona. Llavors, jo, bueno, us haureu de registrar a dir que voleu participar, llavors jo m'encarregaré de ficar-vos perquè podeu construir només a vosaltres. Llavors ningú més podria ni construir ni destruir. Així que de moment això està arreglat i tranquils. També he posat perquè la gent pugui provar-ho, o sigui que si voleu bloquejar la zona abans que s'acabés, doncs col·loqueu quatre blocs que no es pugui veure i ja està. Bueno, tots tenen el mateix tamany, ara no me'n recordo, aquest no hauria d'estar aquí. Bueno, aquí teniu el cartell, el terreny és aquest, és així, així que... Ah, vale. Això és un error. El terreny és així, o sigui que teniu bastant espai i després teniu cap amunt. Cap a baix no, perquè ja veieu que és roca mare. Després us he col·locat a tots. De sal de pedra? No, de sal de pedra no fa falta. Bueno, és igual. No, així. Us he col·locat dos estacs de pedra per cada zona. Així, bueno, després podreu portar vosaltres el vostre material, així que tranquils. Què més? Això s'ha d'agalar. Bé, principalment és això només. M'ha ajudat una miqueta el Jan a fer allò de les comandes i bla bla bla. I, bueno, res més. I, bueno, una petita batalla en el vídeo i ja quedarà bé. El que passa que atacar amb una mà és una miqueta raro, no? T'he matat! Bueno, aviam com es feia això. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. No ha sigut un vídeo oficial, o sigui, només per explicar-vos com funciona tot això. Us dic, si teniu temps o qualsevol cosa, esteu al servidor i no sabeu què fer, feu això. Els tres millors aniran al mapa general. Col·locaré, no sé, una zona reservada perquè la gent pugui fer allà. Vosaltres també, quan faci el vídeo, vosaltres sabeu els que... Ups! Vosaltres sereu els que voteu si el vídeo està bé o no, i després jo també faré la meva elecció. Així que, nois, doncs... A veure com es fa això... Ah, sí, mira, veus? Adéu!